Molt bé, Maria, estem al teu obrador, tenim les mans més netes i ara m'explicaràs com ho fas per fer-ho tota sola, tota la feinada. Vinga, doncs, començarem per una carabassa. Agafarem aquesta carabassa i la tallarem. Llaces guinevet i tallarem aquesta carabassa. Carabassa de Menorca. Carabassa de Menorca. I com ho faig per atacar-la amb aquest ganivet? Jo estic acostumat a... És que els homes són molt especials. Se fan així i tallen la carabassa. Veus? I sona cap pena. Veus? Ja està tallada. Ara, n'hi ha que pelar-la. I tant quan la peles, n'hi ha que llevar les papides. I les pepites no les treus abans? Bueno, les aboques? els de pots fer, si no és bastant, i vaig llevant les papides. Com que n'hi ha que llevar tot això, sí. Això puc llevar? Tot el que és això, s'ha de llevar perquè això amarga. La part aquesta d'aquí? Sí, això és el que fa que es conserva margui. No volem que se conserva margui res. Perfecte. Mentre tu fas això, jo agafaré i n'haré dur melons. Perfecte, perquè anem meló i carbassa. Vinga, I de les pepides no en fas res? no, aquestes no veig de l'any que ve, jo ja les tinc estrujades per ja sembrar-les. Molt bé. Bueno, encara estàs així no acabarem avui. Bueno, estic traient pepides tot just. Vale, aquí tenim els melons. Farem la carabassa primer de tots dos i així acabarem més ràpid. La peles així. Sí. Mira que bé. Veus, i això té que anar tot llevat. Veus? I si la tallem petitona, cou més pres. Si fem els trossos molt grossos, tarda més en coure. Això sí que ho sabia, veus? Aquesta carbassa de Menorca, per això és molt especial, Sí, i fa una conserva molt, molt fina. No és com la carbassa que deien nosaltres de bestiar, que també és molt bona perquè conserva, és molt mala de pelar i la conserva no és tan fina. I la carbassa que en diuen aquí sidrus o de cabell d'àngel, l'has emprat mai? Sí que l'he emprada. El que jo ho faig al forn. Enguany no m'ha anat molt bé i no entenc, però si faig cabell d'àngels, agafo i els poso dins el forn. I després ja directament emputat. És boníssim. Sí que el que em va sorprendre és que els sidrus aquests, o carbassa de cabell d'àngel, o això, que era bo deixar-los esperar com un mes o 2 mesos. Ben bé. Que sí? Quan estan cuits, si els deixes fer, poden ser 3 mesos, millor. Sí, m'ho van dir. Ells s'acaben de fer. I era ben cert, sí. Sí, i els cabells d'àngels és més bo. Però té un tacte molt especial, aquesta carbassa, molt especial. Sempre vas replantant la mateixa, a partir de les mateixes... Sí, jo ara ja tens les llavors secades dins un pot, dins la nevera, i l'any que ve donaré sembrar d'aquestes mateixes carbasses. Bueno, ara no, així no, ho tens que llevar tot en això, que si no això és amarga. Això ho haig de treure, eh? Sí, això tens que treure. Ostres, mira, veus? Doncs no havia entès que havia de finar tan prim. Volem una marmelada de qualitat molt bona. Ai, doncs em sap greu. Bueno, això són novetades. Vinga, ara agafarem, posarem la carabassa que ja està neta i escorreguda aquí dins i ens posarem a pelar el meló. Sempre posarem més carabassa que meló perquè el meló té més suc. I la carabassa és més sec, vale? Molt bé. I el meló l'has tingut reposant uns dies després de collit? Sí, el meló està cuit de principi de mes. Molt bé. Dia 1 o dia 2 el vaig cuir. Ara deixarem això aquí. Anats aquí? Tot s'aprofita. Tot s'aprofita. Vale. És bona la carabassa? És bona la carabassa? Ja és bona, sí. Ara agafarem els melons. Vinga, i pelarem els melons. Vale? Aquí tens. Guinevets. Els atarem. Els digui, farem així, i després els dinaré llevant tot el pell i les papides. Però això també ho faig ben diferent. Cada té la seva manera.
Vinga, ara Vinga. que farem, hi posarem el meló i el sucre. Ara sembla que n'hi ha molt i tot això, però com que tenim que deixar que reposi unes 8 hores així, demà de matí, quan ho vagi a coure, doncs ja veurà minvat i ja se podrà coure perfectament. Veus? Molt bé. Així és. Veure. I ara hi posem el sucre. El sucre, aquí. Ja el tens pesat. Sí, ja el tenim pesat. Perfecte. I el sucre, jo hi poso poc sucre, però hi ha gent que n'hi posa més. Això va a gust de qui se la té que menjar. Com que no és molt bo menjar molt de sucre, per quilo de producte, just hi poso 2,80, 300 2,80? Sí. Està molt bé, just perquè conservi, Perquè conservi. però que no et doni aquella... Perquè normalment les meves àvies, la meva mare i tot això, posaven per cada quilo de producte, posaven mig quilo de sucre. Sí, això és el que em feia la meva àvia també. Sí. Però bueno, no convé menjar tant sucre i de cada vegada n'hi ha. Molt bé, molt bé. I això sí, aquesta es té que agafar i se té que posar dins la nevera quan està ja encetada. Quan ja tens el pot encetat, se té que posar dins la nevera. Saps que tampoc necessites mig quilo per això, No. no cal. No cal. I a més que quan te la menges, si és molt dolça, també embafa molt, Bueno, de fet, abans he provat la superbassa i ja té... Sí, ja és un pot dolça. I segons que melons també són molt dolços. Doncs ja està. Doncs ara n'hi ha que deixar que reposi. Que reposi i faci la seva feina. Sí. Molt bé. Bueno, idò, que ho agafam i ja m'ho sentim, que reposi i ja ho courem després. Vinga, som-hi. Vinga, idò. Ja està.